Jo crec que actualment falta molta visibilitat. Crec que estem en el bon camí, crec que se'ns està donant cada cop més, no? Arrel dels nostres èxits o fites que estem aconseguint, però crec que això no s'ha d'aturar, crec que es necessita molta més visibilitat perquè realment la gent pugui consumir l'esport femení, no? Crec que s'ha vist molt bé la projecció, no? Que s'han tingut en aquests, sobretot en els últims anys, bueno, com a mínim parlant des del meu club, no? El Barça crec que es va apostar, es va invertir en aquest esport, es va creure en aquest esport i s'ha vist que ha resultat en fites, en èxits que hem pogut aconseguir en els últims anys i crec que això no s'ha d'aturar, que ha de seguir així i que animo a totes les entitats, a tots els clubs, a tots els esports femenins, no? a que segueixin invertint. Crec que Barcelona és una ciutat d'esport, no? Crec que hi ha molts equips femenins a molt nivell, a tots els esports. Evidentment, parlant del meu, no? Del futbol femení, crec que estem fent bueno, un gran, no? Estem formant un gran camí juntament amb el Barça i al final Barcelona crec que té moltíssima més projecció, crec que s'ha de seguir invertint, crec que la ciutat, les entitats han de seguir invertint perquè tot l'esport femení creixi i jo crec que es pot veure en els resultats que estem aconseguint.